I ara li toca el torn al nou conseller de Cultura, Ferran Mascarell. Sobretot no perdem els nervis, eh? Senyores, senyors diputats, com a conseller de Cultura vull plantejar la necessitat d'incentivar... A la merda! Vinga! Tots a sac! Allò! Renegats! Des de les meves conviccions socialdemòcrates i catalanistes... Vinga tots! Vinga, Mascarell! Quico putes! Catalunya és un país... Perfecte! La rebuda que es mereix el Figo del PSC. I recordo que després d'aquell dia mai va marcar-li un gol al Barça. Ja, però em sembla que el gol ja ens l'ha marcat a nosaltres abans de començar. Ara ja és un d'ells.